Sabeu qui sóc jo? No ho sabeu? No. Em diuen el Guenyo. I diuen que sóc una mica beneit. De vegades la mainada m'empaita i em llença pedres, però ja estic acostumat, els hi faig cas. En nombre de nuestro estimat rei Don Alfons XII comença la sessió extraordinària de l'Ajuntament del nostre poble de Gisclareny. Secretari, sisplau, ens engega l'ordre del dia. Moltes vegades t'hem vist a la taverna amb el caporal del sometent d'allà, amb Barral. I amb els Subirats, aquell que li diuen l'Arembardillo, ves quina bona peça està fet. Aquests tenen molta pena. El señor obispo se queja de la relajación de la moral por parte de algunas parejas que, hechas las amonestaciones, tienen relaciones carnales antes de que el rector los case como Dios manda. I això d'haver-me de present, què vol dir? Pues Josep, quan es casen... Així vols dir que van per feina. Això. I no et sortiràs amb la teva. Hi ha molta gent al poble que no està d'acord amb tu. I si no, ja ho veuràs a les votacions. No tindràs ni un vot. Mira, no sabeu amb qui tracteu. Secretari, prengui nota. Aquí s'acaba la sessió. I tu, a prendre pel sac, home! Protesten perquè volen poder votar com els homes. Mare que les va parir. Calma, ja, que vas farien aigua. Ramon, no t'equivoquis. Són més de 20 els veïns que s'esperen davant de l'església i tots estan davant del portal. I ens va fer coses que no hauríem de fer i ens va dir coses que no voldríem. Però, Maria, amb el que hem sentit, com pot ser tan innocent? Ho hem vist tots i ells, els que ho han fet, bé saben per què ho han fet. Com pots dir encara això? Sempre que veia ballar els gegants de Gisclareny, deia, carai, ja tenen 33 anys, tenen capgrossos, han d'esperar que tinguin capgrossos nets perquè puguin ballar el seu ball. I vaig començar a fer feina, dedicat als altres dos gegants de Gisclareny, els de carn i ossos, el Joan i la Pilar. Ells s'ho mereixen tot. Gràcies, Joan. Pica de peus. Ara farem l'una mà per aquí. I prepara't que farem un cricopaca. Fes punyetes. Fes punyetes. Punyetes. 2, 3. Amb l'E. 1, 2, 3. L'I, 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Prou, prou, prou. Ara sí, la Sònia agafa la moto i el més alt de la parella es posa darrere de la moto i s'agafa amb el cinturó de seguretat. A veure com ho feu, això. Molt bé. Sí, agafeu-vos amb el cinturó.